Bueno, a tots i a totes i benvinguts a un nou vídeo del Raig 280. I res, en aquesta ocasió, igual que l'últim vídeo que vaig posar al canal i que, per cert, he vist els comentaris que us ha agradat molt i estic molt content de que us agradi també reaccionar a coses de vela junt amb mi, perquè jo m'ho passo superbé. Doncs avui us porto un vídeo semblant, un vídeo on reaccionarem a un parell de recopilacions que ja tinc preparades sobre els barcos més ràpids del món i sobre fails amb Espi. Jo crec que pot estar molt divertit i res, esteu preparats? Som-hi! Doncs bé, aquí tenim el primer vídeo. Com sempre us dic, abans de començar a reaccionar, baixem i like al creador. I bé, a veure... Ui! Comença fort, eh? Només començar se li dispara el tango, comença a avancejar, trabuja... Olo! Mora meva, torna a trabujar. Bé, primer clip, eh? Aquest sembla que està tot controlat. Van a fer una trebujada, treuen el tango. No, se'ls està anant de l'ufa al barco. No! Puta vara a l'aigua. La música... Crec que està molt forta, baixa un pèl. La música és super chill, eh? I tenen tota la botavara a l'aigua. L'espi altíssim. A veure com baixes això, eh? Ha de disparar brassa. Brassa és el cap aquest d'aquí que va cap a l'espi. A veure com ho fan. Mora meva, vaya liada. Ara estan començant a fluixar brassa. Però que no toques esta chaval. Vale, ja l'hem pogut mig salvar, veus? Aquesta també s'ha parat del puny del tango, això és que han deixat la brassa. Bueno. Ui! Olo! Ai, la boia! Ja liada, anava a dir que t'has veu un barco de regates, eh? Olo, han pescat. No, la boia! Jo no sabria dir-te quin barco és, eh? Lo tremenda pescada han fet. Ai! No! Tio, estan fent el curri, eh? No m'esperava en cap moment que fos tan heavy. Uau. Senyor, aparta. No, surt. I el que grava està aquí tan tranquil. Heu vist aquest home d'aquí? Esteu veient aquest home? Que loco! Bon bany, s'ha fet? Per aquí torna. Ui, mira. Per començar, la distància porten aquí a la drisa, eh? El barco... Ah, ja està. Corre. No... Què fan senyint amb l'espi a dalt? Això és superbàsic. Vaya pollo. Vaya liades, tu. Pues ara a veure qui ho baixa, això. Bona bandera, se'ls ha quedat. Ai, no veig la liada. I se'ls ha fet un bon buit. Com no pujar un espi? 2 punts. Què han fet? Això és a baix, vale? Aquest és el puny d'estribord, puny de babord, això és el faixó, vale? I aquest és el puny de drisa. Però l'han pujat al revés. No! Pot passar. Però vaya cracs, tu. Mira, uns altres que fan el... Ah, no ho veieu? Espera. Estan fent el curri, eh? Vale, va. Olo. Vaya liada. Aquests? Uns altres que pesquen. Pesca arrastre, senyors. Hòstia, bon vídeo, eh? Molt bon vídeo, de veritat. No m'esperava que fos tan contundent. Bueno, i no m'ha deixat temps a presentar el següent, perquè ha anat ja pim. Doncs bé,
continuem el ritme que vol portar Google i anem ja al següent vídeo. Com podem llegir aquí, Top 10 Fastest Sailing Yachts in the World. O sigui, traduint, el top 10 barcos més ràpids en el món. Anem a mirar què tal són els 10 barcos més ràpids del món, a vela. I, com sempre, primer de tot, un like. I anem a mirar. Bueno, espera. Cal recalcar que el vídeo aquest és del 2017, o sigui que ara potser hi ha barcos més ràpids. Bueno, potser no. Segur que hi ha barcos més ràpids. Però aquests eren els més ràpids del 2017. Els anem a mirar. Infinity 40... Hola! 36 peus amb un 41. Quina por, xaval. Wild Oats. Buah, aquest 32 nusos amb el Wild Oats? Una locura, Aquest ha guanyat molts cops la Sydney Howard. En real. El Comanche, hombre, que devia sortir. 37 nusos. 1.000 metres quadrats de vela en empopada, Bueno, en rums flotants. Això és una porrada. 37 nusos, un vas. Jo crec que els nous IMOCAs, els que van amb folls, no es posen al top, 40 nusos amb el Seafly. Aquests folls es veuen molt ortopèdics, Bueno, ara els veurem. Mireu com corre. Mora meva. Uau. GC32. Ala! Aquests barcos, quan van venir a Barcelona, hi ha una anècdota molt bona perquè vam anar a l'hotel Vela a veure'ls i el meu pare va pujar en un d'aquests aquí al mig, aquí on estic assenyalant, i va dir que quan començava a volar, espectacular, Començava a xiular, començava a fer en plan... I s'aixecava i que feia molta impressió. No, són brutals aquests. Aquests els he vist en directe i són brutals. Mira, són preciosos. Uah, que macos, Vale. Top 6, els F50, que són els de l'anterior Copa Amèrica. Veig com volaven aquests catamarans, 46 nusos. Alidec Sport, 51 nusos. Doncs mira, aquest és un semblant, molt semblant als que en l'últim vídeo, que si no ho heu vist, baixeu, que està aquí baix a la descripció, o aquí dalt en una galeteta, doncs Trimarà que volcava és un com aquests, que aquests són els que donen la volta al món. Una borrada, imagina't un d'aquests que arriba a 51 nusos volcant. Espectacular. No, navega preciós, Spindrift, 56,3 nusos. Un altre, el de Mirabaud. Un altre del Trimarà d'aquests que baten tots els rècords. I res més que dir, espectaculars. Són immensos. Bueno, ho vist la persona, no? Maserati, 58,44. Aquest va fer per a Barcelona, el vaig fer veure al port. És espectacular. Va sortir navegant i va fer així, i adéu, Espectacular. Que maco. Ostres, 60 nusos! Aquest es veu una mica raro, Es veu com antic, però que locura, 60 nusos amb aquest barco, Un Trimarà d'aquests amb foils, uau. I top 1, 64,78, el Sail Rocket 2, o sigui... Bueno, Sail Rocket, barco coet 2. 65 nusos gairebé. Uala. I vull veure imatges d'això, Oh, que estem a sobre! Hola, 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 hola. Què és això? Aquí?
Què és això? Suposo que estareu flipant igual que jo. És com un barco amb una ala i un windsurf? Sí, és com un sidecar, però aquí va el conductor i aquí va la vela. Ai, no, que raro. Bueno. Ole! Doncs bueno, això ha estat tot per avui. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Deixeu un like, comenteu si voleu més reaccionants aquí al canal i ens veiem a la següent.